El col·laborat del nou estadi de futbol de Badalona continua viu. El Club de Futbol Badalona està pendent d'una reunió a principis de setmana amb el govern per poder desencallar el conveni i assegura que té el suport de tots els grups de l'oposició per tombar la proposta que ha fet el govern. Veurem quin és el posicionament del govern la setmana vinent. Aquesta setmana, de moment, han anunciat que es mantenen ferms en la decisió de gestionar directament l'equipament i quedar-se amb els beneficis comercials, ja que, segons afirmen, així ho recull la llei. El Club de Futbol Badalona no cedirà i no acceptarà deixar en mans de l'administració l'explotació comercial i de publicitat del nou estadi. Tot i això, espera arribar a un acord amb l'Ajuntament per elaborar un conveni d'ús per al nou camp que satisfaci les dues parts. Una setmana després que l'Assemblea rebutgés la proposta del govern, el Badalona espera que l'Ajuntament mogui fitxa abans d'emprendre accions legals tal i com van anunciar. El club assegura que no hi ha cap estadi a Espanya que tingui un conveni com el que proposa l'Ajuntament. El president lamenta que el govern local no s'hagi posat en contacte amb altres ciutats per establir una proposta similar i assegura que, seguint el que diu la llei, el Badalona podria fer-se càrrec de la gestió de l'estadi de Montigalà. No estem gens d'acord amb el conveni que traspassa l'Ajuntament, un conveni que ja van dir a l'Assemblea General que no donava pas, no es donava una sortida cap al futur, un conveni que enfonsaria el Badalona i un conveni que la part més important, que és la utilització dels recursos de l'estadi, en principi l'Ajuntament vol fer-se seu. El govern local va assegurar dimecres en roda de premsa que si és l'Ajuntament qui assumeix la gestió directa del camp i el seu manteniment, l'explotació comercial i publicitària no pot estar en mans del Badalona. Si així ho vol el club, l'executiu hauria de convocar un concurs públic on podria presentar-se tant el club com altres entitats per externalitzar la gestió del camp. Per això el govern municipal opta per fer-ho directament. Si el model és la gestió directa per part de l'Ajuntament, això implica que tots els serveis d'explotació econòmica han de ser concessionats. El club el que ens havia dit és que preferia el model de la gestió directa per part de l'Ajuntament. L'altra opció seria, com passa per exemple amb el Palau Olímpic a Plapenya, es fa la concessió de tot el conjunt. Aleshores és el concessionari el que ho explota. Segons els estudis municipals, el cost anual del manteniment del nou estadi serà d'uns 270.000 euros. El govern local ha anunciat que el Sigul, l'equip de futbol que juga a la segona divisió femenina, també podrà jugar al nou camp. El conveni entre el Badalona i l'Ajuntament ha generat molt de debat aquesta setmana entre els grups de l'oposició a la tertúlia de Ràdio Ciutat de Badalona. Sònia, què en defensa cada un? Anem per parts. Doncs el PSC creu que el govern s'equivoca en la forma com està gestionant aquest conflicte i augura que l'estadi estarà acabat i que encara no es podrà jugar per mancar d'acord. Per la seva banda, el grup municipal de Ciutadans defensa que s'haurien de respectar els convenis establerts amb els anteriors governs i reclama que sigui el club qui gestioni el camp. Una postura que també defensa el Partit Popular, que reclama una fórmula jurídica que permeti aquesta autogestió per part del Badalona. Parlant pròpiament de les obres, l'arquitecte responsable ha visitat aquesta setmana a Ràdio Ciutat de Badalona i ha afirmat que al desembre ja podrien estar finalitzades. Sí, mentre l'Ajuntament i el club s'acaben de posar d'acord en qui gestiona aquest camp, avancen les obres a bon ritme i, de fet, estan a punt d'acabar. Joan Carles Navarro, com bé deies, és l'arquitecte responsable d'ajustar el projecte original de Dominic Perrolt, una feina que, segons l'arquitecte, no ha tingut massa dificultats. El camp tindrà una capacitat per a més de 4.000 persones i s'ha dissenyat per alterar el mínim possible l'entorn del torrent de la Batllòria. De fet, el que es fa és eliminar la muralla que suposa el torrent i farà de pont entre les dues zones poc connectades. Navarro ha manifestat que l'Ajuntament pretén que l'estadi s'utilitzi únicament per a usos esportius, però tot i això afirma que la seguretat està més que garantida, ja que no hi ha barreres físiques. L'arquitecte afirma que al desembre ja s'hi podria jugar. Jo calculo que sí. A veure, tot estarà... Després hi ha una fase de preparació, de posta en marxa de tots els elements tècnics, sobretot que comporta un temps i una època d'escalfament, si fem el símil esportiu, però des del punt de vista purament de les obres, perfectament per Nadal podríem jugar un partit d'inauguració si es volgués.